Aquesta és tan sols una petita tria dels obsequis que allí s'aplegaven. La residència d'en Bilbo havia esdevingut bastant abarrotada de fòtils en el curs de la seva llarga vida. Això d'envalumar objectes era una tendència dels caus dels hòbbits, tendència de la qual era en gran part responsable aquell costum de fer tants obsequis d'aniversari. Tot i que això no vol pas dir, naturalment, que els regals fossin sempre nous. Hi havia una o dues dròmines de funció ja oblidada que havien fet la volta a tot el districte. En Bilbo, tanmateix, solia donar regals nous de trinca, tot guardant els que rebia. Ara el seu vell cau era escenari d'una petita neteja. Cadascun dels diversos obsequis de comiat tenia una etiqueta, escrita personalment per en Bilbo, i moltes tenien alguna al·lusió, o un acudit. La major part, emperò, anaven destinades allà on podien fer un servei i serien ben rebudes. Els hòbbits més pobres, i en especial els del passatge del sac, en sortiren ben cofois. Al vell Gamgee, al Ballot, li tocaren 2 sacs de patates, una pala nova, una armilla de llana i una ampolla de liniment per a articulacions encarcarades. El vell Rory Brandybuck, en recompensa per tota la seva hospitalitat, va rebre una dotzena d'ampolles de vinya vella, un vi negre fort del quartó sud, que ja havia madurat força, car havia estat elaborat pel pare d'en Bilbo. En Rory, gairebé per donar a en Bilbo, i després de tastar la primera ampolla, decidí que era un amic de primera. Per a en Frodo encara quedava molt de tot, inclosos, evidentment, els principals tresors, a més dels llibres, els quadres i mobles a bastament, que passaren a ser propietat d'ell. Amb tot, però, no hi havia cap signe ni cap menció de diners o joies. No havia regalat ni una sola moneda de penic, ni un sol granet de vidre. Aquella tarda, en Frodo visqué moments ben penosos. S'havia propagat com un foc el fals rumor que la casa era desmantellada gratuïtament, i no trigà gaire a veure's totalment envaïda per gent que no hi tenia res a fer, però que no hi havia manera de mantenir fora. Les etiquetes començaren a ser arrencades i barrejades, i s'iniciaren les disputes. Alguns intentaren d'abaratar llurs presents i fer intercanvis al rebedor, i d'altres provaren de tocar el dos amb petits objectes que no eren per ells, o amb qualsevol cosa que els semblava abandonada o sense vigilància. El camí que duia al cancell estava bloquejat pels carretons. Al bell mig de la confusió arribaren els vilagosots i de saquet. En Frodo s'havia retirat una estoneta i havia deixat que el seu amic Merry Brandybuck fes un cop d'ull a tot. Quan Loto demanà a grans crits de veure en Frodo, en Merry feu una reverència cortesa. «Es troba indisposat», va dir. «Està descansant». «Amagant-se, voleu dir», afegí la Lobelia. «Tant se val, el volem veure i pensem veure'l. Aneu i digueu-li-ho». En Merry els deixà una llarga estona al rebedor, i així fou com tingueren temps de descobrir les culleres que eren llur obsequi de comiat. Però això no endolcia el seu estat d'ànim. Finalment, foren acompanyats a l'estudi. En Frodo era assegut davant una taula amb un pilot de papers al davant. Feia mala cara. Almenys en veure els vilagosots i de saquet, i s'aixecà, tot jugant amb qualsevol cosa que duia a la butxaca. Però parlar amb ells amb força amabilitat. Els vilagosots i de saquet foren bastant insultants. Començaren oferint-li vergonyosos preus de regateig, com entre amics, per algunes coses valuoses i sense etiquetes. Quan en Frodo el respongué que només donaven les coses que en Bilbo havia deixat directament especificades, comentaren que tot allò els feia mala espina. «Sols tinc una cosa clara», va dir Loto, «i és que en sortiu extraordinàriament beneficiat. Insisteixo a veure el testament». Loto hauria estat l'hereu d'en Bilbo si aquest no hagués adoptat en Frodo, de manera que llegia el testament amb atenció i rondinar. Dissortadament tot era molt car i correcte, segons els costums legals dels hòbbits, que exigeixen, entre d'altres coses, 7 signatures de testimonis amb tinta vermella. «Ens ha tornat a engalipar», va dir a la seva dona, «i això després d'esperar 60 anys. Culleres? Foteses!» Va fer petar els dits sota el nas d'en Frodo i sortir fet una fúria.
però la Lobelia no es descoratjava tan fàcilment. Poc després, quan en Frodo sortia de l'estudi per tal de veure com anaven les coses, descobrí que encara feia el ronsa per la casa, tafanejant pels racons i amagatalls i picant a terra. L'acompanyà amb tota fermesa fins a fora de la casa, després d'haver-li pres una colla de petits però valuosos objectes que misteriosament li havien anat a parar dins el paraigua. La seva cara feia la impressió de rumiar per produir, com a comiat, una remarca final que fos realment aclaparadora, però l'única cosa que se li acudí, mentre feia mitja volta sobre el marxapeu, fou: «Jovenet, viureu per penedir-vos del que heu fet. Per què no us n'anàveu tan bé? Aquest no és el vostre lloc, ni tan sols sou un saquet, sou un brandiboc». «Has sentit, Merry? Això pretenia ser un insult», va dir en Frodo tot tancant-li la porta pels nassos. «Era un compliment», va dir en Merry Brandiboc, i, per això mateix, naturalment fals. Després feren la ronda de la casa i van haver de treure'n 3 hobbits jovenets, 2 bòfins i un voltor, que estaven fent forats a les parets d'un dels cellers. En Frodo també tingué una enganxada amb en Sancho Bonpeus, un noiet net del vell Odo Bonpeus, que havia començat una excavació al rebost més gros, on li havia semblat que se sentia un eco. La llegenda de l'or d'en Bilbo havia excitat la curiositat i les esperances, ja que l'or llegendari, obtingut misteriosament, per no dir de manera decididament censurable, és, com tothom sap, del primer que el troba, a menys que la recerca sigui ininterrompuda. Un cop en Sancho fou dominat i expulsat de la casa, en Frodo es deixà caure sobre una cadira del rebedor. «Ja podem tancar la parada, Merry», va dir. «Tanca la porta amb pany i clau, i avui no la tornis a obrir a ningú, encara que vinguin amb un ariet». I, dit això, anà a refer-se amb una tassa de te tardana. Quasi no havia tingut temps de seure que se sentí un truc suau a la porta d'entrada. El més probable és que torni a ser la Lobelia, pensà. Se li deu haver acudit alguna cosa realment desagradable i ha tornat per dir-me-la. Doncs que s'esperi. I continuà amb el te. El truc es repetí, molt més fort, però no em va fer cas. De sobte, el cap del màgic aparegué a la finestra. «Si no em deixes entrar, Frodo, faré esclatar la porta, cau endins i sortirà per l'altra banda del turó», va dir. «Estimat Gandalf, mig minut», exclamà en Frodo, sortint a córrer cuita de la cambra cap a la porta. «Passeu, passeu!» Creia que era la Lobelia. «Si és així, t'ho perdono, però l'he vista fa una estona en un cabrioler dirigint-se cap a vora l'aigua, amb una cara que hauria fet tornar agra la llet fresca. El que és a mi, ben poc li ha faltat per agrir-me. De debò, he estat a punt d'emprovar-me l'anell d'en Bilbo. Hauria donat qualsevol cosa per desaparèixer». «No ho féssiu pas», va dir en Gandalf prenent un seient. «Ves amb molt de compte amb aquest anell, Frodo. De fet, he vingut per donar-te un darrer consell sobre això». «I doncs, què hi ha? Què és el que en saps?» «Només el que en Bilbo m'ha explicat. N'he sentit la història, com el va trobar i com el va usar durant el seu viatge, vull dir». «Quina mena d'història? Això és el que em pregunto», va dir en Gandalf. «Oh, no és la que explica als nans i posar el llibre», va respondre en Frodo. «Poc després de venir a viure aquí amb ell, em va contar la història veritable. Em va dir que l'havíeu estat empipant fins que us la va explicar, de manera que era millor que jo també la sabés. Entre nosaltres no hi ha d'haver secrets, Frodo», em va dir, «però no n'has de dir ni una paraula a ningú. A més, és meu». «Això és interessant», va fer en Gandalf. «Bé, i què en vas pensar de tot plegat?» «Si us referiu a allò d'inventar que era un obsequi, bé, doncs vaig pensar que la història real era molt més probable i que no veia per quina raó l'havia de canviar. A més, no em semblà gens propi d'en Bilbo, i ho vaig considerar bastant estrany. Jo també, però a la gent que posseeix aquests tresors li poden passar coses estranyes, si els usen. Que et serveixi d'advertència perquè hi vagis amb molt de compte. Podria tenir altres poders, a més de fer-te desaparèixer quan vols». «No ho entenc», va dir en Frodo. «Jo tampoc», contestà el màgic. «No he fet més que començar a preocupar-me per l'anell.
especialment després de nit. No cal amoïnar-s'hi, però si segueixes el meu consell no l'usaràs gairebé mai o mai de la vida. Almenys et prego que no l'emplis en circumstàncies que puguin provocar comentaris o despertar sospites. I t'ho torno a repetir, guarda'l ben navegat i en secret. Us trobo molt misteriós. De què teniu por? No n'estic segur, de manera que, de moment, no diré res més. Potser te'n podré explicar alguna cosa quan torni. Ara me n'he d'anar de seguida. Adeu-siau, doncs. I dit això, s'incorporà. Tan de pressa? Va fer en Frodo. Com és això? Creia que havíeu dit que almenys us quedaríeu una setmana. Confiava en el vostre ajut. I pensava fer-ho, però m'he vist obligat a canviar de pensament. Potser seré fora durant una bona temporadeta, però de seguida que pugui tornaré a veure't. Espera'm per a quan em vegis. Vindré sense fer soroll. No tornaré a visitar la comarca de manera pública gaire sovint. Veig que m'he fet bastant impopular. Diuen que sóc un destorb i un pertorbador de la pau. N'hi ha alguns que ja m'acusen d'instigar la partida d'en Bilbo i de coses pitjors. Si ho vols saber, se suposa que existeix una conspiració entre nosaltres dos per quedar-nos amb les seves riqueses. N'hi ha cada un? Proferia en Frodo. Segur que són l'Otto i la Lobelia. És detestable. Els donaria a l'Atsuzaki tota la resta si pogués fer tornar en Bilbo i sortir a vaguejar amb ell pel país. La comarca m'agrada molt, però d'alguna manera començo a pensar que tant de bo hagués pogut marxar jo també. Em pregunto si mai més el tornaré a veure. I jo també. Va afegir en Gandalf, i em pregunto moltes altres coses. I ara, adeu-siau, fes bondat, busca'm, sobretot quan menys m'esperis. Adeu. En Frodo l'acompanyà fins la porta. En Gandalf agità la mà en l'aire i emprengué la marxa amb sorprenent rapidesa. Però en Frodo pensà que el vell màgic caminava més encorbat que de costum, gairebé com si dugués un gran pes. Vesprejava, i la seva figura embolcallada en la capa desaparegué ràpidament en el crepuscle. En Frodo trigà molt de temps a tornar-lo a veure.